Què tal, gent de la banqueta? Avui és dilluns i ens hi tornem a posar amb més esport i amb més banqueta, com cada dilluns, ja ho sabeu, Ràdio Calella Televisió, amb tots vosaltres, per parlar del que ha passat esportivament parlant a casa nostra el cap de setmana, sobretot, evidentment, dels nostres primers equips. Una temporada esportiva que va arribant al seu final, però que encara resten partits per disputar i alguna cosa important per saber com acaba tot plegat. En parlarem avui en el programa. Un programa que, com sempre, ja tenim a punt el nostre company a les vies de Sant Jordi Termes i mentre tenim també a la realització televisiva en Jaume Riera Júnior. Abans de començar, des d'aquí vull donar les gràcies i felicitar a tot l'equip d'informatius, tant els nois i noies que estan al davant de les càmeres i dels micròfons com els que estan darrere, per la feina feta durant tot el període electoral. Des d'aquí, doncs, donar-los l'enhorabona per la feina feta als meus companys i companyes d'informatius, tant els tècnics com els redactors. Un cop dit això, sapigueu que la banqueta cada dilluns a partir de les 8 i 4 minuts i que en el 107.9 de l'FM el que fem és repetir-ho els dimarts a les 12 del migdia i que a través de les xarxes socials el podeu veure quan vulgueu. Un cop dit tot això, comencem. La banqueta amb Badoi Txar. Doncs abans de començar, abans d'entrar en matèria, us explicarem una mica de què parlarem avui. Primer de tot, comentarem la victòria del Club de Futbol Calella en la darrera jornada de Lliga, victòria al camp del Mataronès. Ara resten tan sols dues jornades per acabar la Lliga i els nostres han aconseguit una victòria més. També parlarem de l'important partit que es disputarà el proper dissabte a la pista del Laietà entre el Laietà i el Club Bàsquet Calella. Els calellencs o els del Laietà, qui guanyi manté la categoria, qui perdi baixa. Sentirem les paraules del jugador calellenc Aniol Forç i acabarem el programa d'avui amb l'entrenador del primer equip del Club Bàsquet Calella, el Virgili García. Va acabar la temporada ara fa un parell de jornades, fa un parell de jornades, si no m'equivoco, la setmana passada, no? Passa tan ràpid el temps que no me'n recordo, ara li preguntarem amb ell. I ell ens analitzarà aquesta temporada i també parlarem del seu futur, que pel que sabem està lluny de Calella. Tot plegat composarà la banqueta d'avui. I com us deien, comencem parlant de futbol. El Club de Futbol Calella està ja a punt d'acabar la temporada, resten dues jornades, i aquest cap de setmana va aconseguir una victòria al camp del Mataronesa per 1-2. A manca de dues jornades per al final, l'emoció està a la part alta de la classificació, on la penya barcelonista Barcino és líder amb 76 punts. Segon classificat, l'Escola de Futbol Barberà Andalusia amb 73. Resten dues jornades, 3 punts de diferència. Els nostres, amb la victòria d'aquest cap de setmana, amb 63 punts, han afiançat la tercera plaça, que és, premi de, com ho diuen això, cullera de fusta. No ha servit de res. Ja analitzarem com ha anat aquesta temporada amb l'entrenador. Va haver un moment que el Calella semblava que podia fer el salt a la part alta de la classificació. De fet, va estar a punt de posar-se líder i finalment no va ser, es va tot plegat desinflar. Qui no es va desinflar? Doncs tot veient imatges d'arxiu, la gent que ens esteu seguint a través de les nostres xarxes socials, són els jugadors de Víctor Barragán aquest cap de setmana, que ben aviat va posar el 1-0 i el 0-1 i el 0-2 en el marcador, resultat amb el que va dominar pràcticament el partit l'equip calellenc. En el tram final, els mataronins van escurçar diferències, però els nostres van sumar 3 punts més que els afiancen en aquesta tercera posició de la classificació. I després de parlar de futbol, parlem de bàsquet. El que dèiem, el proper dissabte, el Club Bàsquet Calella té una final, una finalíssima contra el Laietà. El Club de Futbol, el Club Bàsquet Calella, se la juga a la pista de Laietà. Qui guanyi, salva la categoria. Qui perd, doncs baixa de categoria. En aquest cas, novetats, hem de dir que Jordi Puig, que des d'aquí li enviem una forta abraçada amb ell i a tota la família, ja que el passat diumenge va enterrar el seu pare, home també vinculat al Club Bàsquet Calella, del qual en va ser directiu
de l'entitat calellenca i que va traspassar aquesta darrera setmana. Des d'aquí una forta abraçada a tota la família Puig vinculada amb el bàsquet. Doncs com dèiem, Jordi Puig ja des de fa una setmana ja no és l'entrenador del primer equip del Club Bàsquet Calella, ha agafat la direcció de l'equip, sobretot per aquests dos últims partits, el Quim Serra i l'Àlex Muñoz, dos homes que ja han tingut experiència en el primer equip del Club Bàsquet Calella, que la setmana passada li van donar una victòria contra el segon classificat al Mollet, una bona referència de cara a aquesta final de dissabte. De com arribar l'equip en aquest partit importantíssim, sentim a l'Aniol Forç. Doncs l'equip està bé. Realment, entre nosaltres no hi ha hagut cap problema. Ha estat com tota la temporada, tant quan al principi com guanyàvem com ara com perdíem. Hi havia bon rotllo, estàvem bé. No acabem d'entendre com hem arribat a aquesta situació. I bueno, ara, després de la victòria a l'últim partit contra un equip de la part alta, doncs hem agafat més confiança i ara guanyem d'una forma diferent al partit que ens queda. Doncs un partit que els resta, el Camp del Laietà, que el mateix Aniol ens explica com el veu, quina pot ser les claus i què han de fer per guanyar-lo i deixar ja aquesta temporada. Una temporada que va començar molt bé, recordo inclús que en algun moment de la temporada van tenir opcions de posar-se a un punt, a un partit o fins i tot posar-se líders, però les 8 derrotes consecutives a la part final de la Lliga els hi ha passat factura. Però ara tot això ja s'analitzarà, ho farem la propera setmana amb l'equip tècnic i part de la directiva del Club de Bàsquet Calella, però ens centrem en el proper partit, que el que volem és que es guanyi, tot això ja serà història. Sobre aquest partit contra el Laietà, l'Aniol Forç ens en parla. El partit de Laietà l'afrontem amb ganes. A veure, realment ningú volia ni té ganes realment d'estar en aquesta situació d'haver de jugar un partit i prou a camp rival, i si guanyes et mantens i si perds baixes, però ara ens hem trobat que estem aquí i anem per totes. Les claus, acabar de recuperar la confiança i jugar com sabem nosaltres, perquè hem sigut capaços de guanyar els equips de la part alta durant la temporada. I ara hem de com oblidar una mica aquesta mala ratxa que hem passat i reforçar-nos amb el que vam fer bé l'altre dia contra el Mollet, que vam aconseguir una victòria que a nivell de posició no tenia cap valor, però a nivell anímic jo crec que ens va servir molt. I tant, sobretot tenint en compte que el Mollet era el segon classificat i que els nostres van fer un molt bon partit de referència, que farem aquest encontre de cares a guanyar el proper dissabte al Camp de Laietà. Moltíssima sort, moltíssima força, moltíssimes ganes de que l'equip calellenc guanyi aquest partit, que mantingui la categoria i ja en parlarem el proper dilluns. Deixem els nois del Club Bàsquet Calella i anem a parlar de les noies que s'hi han acabat la temporada, una temporada que no va començar gaire bé amb els resultats, després va anar com un troll aquí, finalment ha acabat amb baixada i una temporada anivellada. 13 victòries, 13 derrotes, pràcticament al vell mig de la classificació, una mica més amunt del vell mig, i que per analitzar tot plegat tenim el seu entrenador, el fins ara entrenador, el Virgili García. Virgili, bona tarda. Sí, bona tarda. Primer de tot, gràcies per atendre'ns. Vaja, una cosa que ha fet durant tota la temporada, i des d'aquí volem agrair la seva col·laboració envers de Ràdio Calella Televisió i envers aquest programa, perquè sense la col·laboració de tots els entrenadors i tota la gent dels clubs, doncs a nosaltres la nostra feina seria, diria que pràcticament impossible. Moltíssimes gràcies. Ha estat un plaer. Virgili, una temporada que no comença gaire bé, entrenador nou, jugadores noves, sistema nou, venien d'una temporada, podria qualificar, de dolenta, i tu aconsegueixes, mica en mica, tu m'anaves dient, s'ha perdut, es treballa bé, s'entrena bé, es juga bé, però ens falta una victòria. Jo pensava, sincerament, Virgili, entre tu i jo, això ho diuen tots, però tu vas demostrar-ho. Com anar aquest inici? Bé, jo venia, com tots sabeu, venia de primera catalana, per coses que no ens vam entendre amb la Junta, doncs vaig estar aquí, a Calella, i em trobava amb un equip que acabava de baixar a la segona, em trobava amb un equip desmotivat, no, perquè les noies tenien ganes de treballar, però possiblement
sense continuïtat, seria la paraula més adient. I bé, vaig començar a posar el meu mètode, per dir-ho d'alguna manera. Les noies van començar a reaccionar i vam fer una pretemporada a nivell de resultats força bona, encara que no totes van poder fer la pretemporada juntes, però els dos partits de pretemporada van anar molt bé, amb una mitjana de 60 punts, guanyant els dos partits que vam fer, i bé, comença la lliga regular i els quatre primers partits els perdem. Això baixa la moral, no? Perquè jo venia de perdre dos partits en tota la jornada, en tota la temporada, doncs a mi anímicament també em va baixar una mica la moral, no? Les noies podien tenir més moral que jo, perquè com venien acostumades a ajustar, van baixar i perdien molts partits seguits, fins i tot m'animaven més elles a mi que jo més. Però bé, va ser, el que dèiem, va ser guanyar un partit i posar-nos en marxa i fer els deures fins al final. Era la clau del teu equip? Què és el que els hi has demanat a les teves noies? Quan tu deies el mètode d'en Virgili, quin és el seu mètode? El mètode és entrenar. Entrenar, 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 entrenar. Treballar, corregir, això ho fem bé, això ho fem malament, que vinguin totes a entreno, que això també era molt important. Hem sigut, de les 12 jugadores, érem sempre mínim 10, i algú que arribava tard, però que arribava per tema estudis, per tema feina, i era entrenar. Que arribi Setmana Santa i no tinguis partit, i el dilluns i el dimecres puguis tenir 10 jugadors per entrenar, això és una feina que després dona resultats, com ens va passar, vam arribar a fer 10 victòries seguides. Sí, sí, i recordo inclús victòries enfront del femení Osona, que anava com un tro, que semblava que deies, bueno, aquestes noies no perdran mai, i van passar per Calella i els hi van deixar un regalet. És a dir que... Aquestes van ser a Llinars. A Llinars, perdó, a Llinars. Sí. Cert, cert. Que a Llinars van guanyar casa seva. No? O sigui, el líder de la competició ha perdut dos partits. Concretament, un l'ha perdut a Batalella. Nosaltres vam fer un partidàs allà, a Llinars, i l'entrenador ens va felicitar per la feina, que no teníem res a veure amb la primera volta. Mm-hmm. O sigui, la primera volta comença 1-4, un guanyat 4 perduts, i la segona volta comença 5-0. La diferència... Abismal. Abismal. I això és base de l'entrenament, base de que va arribar Nadal i vam fer els dies justos de festa. I vam fer els màxims dies d'entrenament. Mm-hmm. Base de que, bueno, el club ens ha donat les hores que hem necessitat. Base de tot. O sigui, que les noies han col·laborat, lògicament. Al principi costa adaptar-te a coses noves, a mi em va costar també adaptar-me, però un cop vam quallar, per dir-ho d'alguna manera, va ser, bueno, bufar fer ampolles. Mm-hmm. Encara que tot bufar fer ampolles ho dic ara. Sí, sí, però, sí. Sí, hi ha molta feina darrere. I tant, després i tant. També vam incorporar la segona entrenadora, la Marina, que ens va venir molt bé, va venir ella, i vam començar aquestes 10 seguides, aquestes 10 victòries seguides. Al final, però, no sé com has acabat la temporada, perquè sí que hem anat amb unes quantes derrotes seguides, també. Semblava com si haguéssim tornat una mica a l'inici, no? Al final hem tingut partits que no sé si era el millor, ha sigut horrorós. Però, com dic sempre, a mi m'agrada, dins del meu mètode, m'agrada picar el primer, que diuen, mm-hmm. perquè això ens ha donat que li han fet els deures i ens hem permès, per dir-ho d'aquesta manera, sí. Perdre 6 partits seguits. Exacte, exacte. I hem quedat en sisena posició. 13 i 13. Perquè fins i tot, guanyant un partit més, haguéssim quedat cinquenes. Mm-hmm. I guanyant 2-6-3 haguéssim pogut quedar quartes. A l'últim partit ens haguéssim jugat tot aquí contra el Lliçà. Però bé, jo crec que va ser una combinació de tot. Continuàvem entrenant, continuàvem corregint el que semblava que no ens agradava al cos tècnic, continuàvem doncs això, mirant de jugar al nivell màxim, però què passa? Que és allò que diuen, no? Que quan ja ho tens, sembla que et deixes anar. Jo, la sensació és aquesta, que ens hem deixat anar al final i bé, partits com per exemple el de Manlleu contra les últimes classificades que ja havien
ja havíem baixat a territorial, ho vam perdre quan anàvem guanyant de 15. Mm. Podem dir falta de concentració, culpa meva primer, perquè de vegades també penses que ja ho tens tot fet, i ens vam deixar anar en general, bàsicament. Deixem preguntar-te, quin ha estat el millor i el pitjor moment de la temporada? No sabria classificar ni millor ni pitjor. Home, el més dolç, amb les 10 victòries seguides. Uh-huh. Això, i a més moltes victòries en extremis. Recordo algun partit d'anar perdent de 10 a falta de 4 minuts i guanyar un. I amb tirs lliures. I amb tirs lliures. Recordo, doncs, per exemple, aquest de Manlleu, que és el que tinc més a prop, anàvem guanyant de 15, que pensant que ja ho teníem fet a final del tercer quart, i un mal percentatge de 19 a 9 ens va sentenciar i vam perdre de 3. Uh-huh. Va. Com ja he dit, allò per fer una miqueta reflexió de la temporada, hem rigut, hem plorat, hem patit, hem disfrutat, hem fet festes, però el que sí que hem fet molt bé ha sigut treballar. O sigui, les noies s'han amoldat. Normalment jo el que fas és amoldar-te a l'equip que tens, jo m'he amoldat, perquè els sistemes s'han preparat també per elles. Torno a repetir, va arribar la segona entrenadora, la Marina, Camps, que ens va anar caiguda del cel perquè ens ha ajudat molt, sempre ha fet un scouting molt exhaustiu, sabent en tot moment quina era la bona de l'altre equip, a on tenien el punt feble, i bé, ja et dic, hem jugat molt bé tots aquests últims partits, tot i les derrotes. El problema és que si no insisteixes i deixes segones, tercers oportunitats al rival, doncs et castiguen. Això ha estat el que ha estat aquesta temporada. Parlant de futur, jo me n'he assabentat avui que deixes el primer equip, però no només deixes el primer equip, sinó que te'n vas a Pineda. Explica'ns-ho, això. Mira, jo ja ho he parlat... Bueno, primer, abans de tot, i el club ja ho sap, ja he parlat amb ells, els vull agrair que han posat a la meva disponibilitat tot les eines possibles que tenien i més. I han fet un esforç aquest any per tenir-me en el club i això els he agraït des del minut zero. Jo entenc que per vosaltres, ho dic amb una mica de riure, perquè quan ho vaig comunicar em van dir això mateix, te'n vas al Pineda. Jo porto 10 mesos a Calella. Per mi, el sentiment del Pineda no és el mateix sentiment que pot tenir un calellenc. Ho entenc, eh? Perquè te'n vas al poble del costat, al poble rival, al poble tot, no? Al revés. Bé, simplement, no és un canvi d'aires, és res. Estic molt agraït al Calella, estic molt còmode al Calella. Crec que l'equip ha fet un pas endavant i ha estat exprimit al màxim per part meva, per part d'elles. Hi ha algunes jugadors que tampoc continuen, però aquest no és el motiu. El motiu bàsic és perquè m'han presentat un projecte a Pineda que m'il·lusiona. També treballo el meu treball de cada dia amb ells, faré la psicologia esportiva que m'han demanat, després faré la coordinació de pilota petita i a més portaré un equip. Bé, és una manera de deixar una miqueta la feina autònoma que tenia i dedicar-me una miqueta més exclusivament a un club. Mm-hmm. Tot i amb això treballo amb altres clubs, però solament el que és el tema psicològic. El tema entrenador solament el treballarem a Pineda, clarament, i lògicament, perquè per això m'han contractat. Però bé, jo el primer que vaig voler dir és això, que la gent no s'ho prenés com que me'n vaig emprenyat, no al revés. O sigui, estic encantat de Calella, solament puc parlar meravelles de Calella, però clar, miro cap a un altre costat perquè m'il·lusiona més el tema projecte que em plantegen a Pineda que no el de Calella. No perquè no m'agradi, perquè bueno, vaig veure més possibilitat. Ja et dic, el que va fer més el pes va ser la proximitat, no, perquè és la mateixa, va ser el que és el tema projecte més psicològic que em va cridar més l'atenció, volen apostar per la psicologia i bé, després
el que és l'equip porter del primer equip del Calella femení, que en aquest cas és un júnior interterritorial, no tenen sènior, bueno, jo ja m'he convidat els meus companys, amb una mica de pena, perquè, sincerament, hem trobat persones, des de la Junta fins als companys, molt bé, però bé, amb il·lusió i esperançat que trobarem. Ja el primer que he fet, com a coordinador de pilota petita, és parlar amb el coordinador, amb en Jordi Puig. Estava assabentat de la notícia que has donat abans perquè em van parlar la setmana passada sobre el traspàs del seu pare i les meves condolències. I el primer que he fet com a responsable de pilota petita és dir-li a en Jordi que mentre jo estigui, el Pineda estarà per ajudar amb el que sigui, canvis d'horaris, amb el que necessitin, és igual. Si nosaltres, si necessiten un canvi d'horari, necessiten qualsevol cosa, per comunicar-nos sobretot i per no tenir... si s'ha de col·laborar, es col·labora, perquè al final, com jo no sóc de Pineda ni sóc de Calella, doncs crec que això hauria de ser així. Possiblement, si fos un calellenc tancat, no dic tancat, sinó, a veure, jo sóc d'Arenys i els dos Arenys no es poden veure, tampoc. perquè això ja passa, no es poden veure, eh? Amb els de Pineda, amb els de... No ens posem tremendistes. Amb els de Pineda sí que ens podem veure. Almenys jo amb la meva dona, que és de Pineda, sí que m'ho puc veure. O sigui jo mateix. No, però a mi t'he referit que esportivament ho trobo lògic. Ho trobo lògic, eh? Ha d'haver una rivalitat increïble i tal. Però jo amb en Jordi ja l'he expressat aquest dia que ell és el coordinador del club i en Quim sembla que porta la pilota petita i que això ja li pot comunicar, que no tinguem cap problema a l'hora d'entendre'ns, de col·laborar, si cal, un club i l'altre, el que és en pilota petita. I a mi l'àrea esportiva ja m'ha donat aquesta... O sigui, m'ha deixat dir-li aquesta cosa a en Jordi. De tota manera, els hi vaig comentar després de dir-li i ho troben perfecte. O sigui, que tampoc... Perquè penso que s'ha de ser rival esportivament, però és que són persones i ens hem d'entendre. I tant, i tant. L'única cosa, Virgili, que ja t'ho dic ara jo aquí... Jo he estat jugador del bàsquet del Calella, i el porto, doncs, al bàsquet, vull dir que m'ho sento meu, eh? Tinc bons amics a Pineda. L'única diferència, la més gran diferència que trobaràs és que allà no hi ha la banqueta, Virgili. Allà no tenen el seguiment. Això ho he pensat, eh? Això ho trobaràs a faltar. Tindran ràdio? Tindran aquesta activitat de ràdio que teniu a Calella? Tenen ràdio, però amb esport... una abraçada al meu company Rafa de Ràdio Pineda, eh? Però vaja, no comparem la banqueta. No, jo us haig de reconèixer que feu una feina brutal. Jo he al·lucinat, eh? Jo he estat a Vilassar 6 temporades i no he parlat mai per la ràdio. Mira. No ho dic despectivament, sinó que es dediquen poc a l'esport. I ara, per exemple, Arenys es dediquen molt a l'esport també. I parlen amb els primers entrenadors, segons entrenadors i directius i tal, i aquí Calella, bueno, el que és el tracte als primers equips és perfecte. Parlo de tots els esports, no solament del bàsquet, sí, futbol, sí. Handball, les bitlles catalanes, ho segueixo i jo he al·lucinat i us haig d'agrair que, bueno, aquest seguiment i aquest ressò que feu de l'esport de Calella. Calella és una població que aposta molt fort per l'esport en tots els àmbits i això està molt bé. Virgili, que tinguis molta sort, menys quan juguis contra el Calella, també t'ho haig de dir, però ha estat un plaer compartir aquesta temporada amb tu. Una abraçada. Gràcies. Badó, ens vam conèixer el dia de la presentació, sí. Vull dir personalment, i bé, jo encantat, ja ho saps, he col·laborat tot el que he pogut, i possiblement tant. No tot el que haguéssiu volgut, però com us vaig dir, fer el que he pogut. I estic encantat perquè he passat una temporada brutal a Calella, i les noies, brutal. Ara ens queda aquell, el més divertit, que és un sopar de comiat, i això és, sembla que és el premi a tota la temporada. Doncs que vagi molt bé aquest sopar i que tinguis sort a la vida, també. Virgili, una abraçada. Gràcies, una abraçada a vosaltres. Fins la propera. Adéu. Doncs amb aquesta notícia, amb el Virgili García, que deixa el primer equip del Club Bàsquet Calella, de femení, per engegar un nou projecte en el Pineda de bàsquet.
Res, nosaltres ho deixem aquí una vegada més. Desitjar-los sort al primer equip del Club Bàsquet Calella en el proper dissabte, en el seu partit contra el Laietà, que ens juguem la categoria. El proper dilluns en parlarem de com ha anat tot plegat. I res més, donar-li les gràcies al Jordi Termes, que ha estat a les vies de son, Jaume Riera, que ha estat en el control tècnic televisiu. I recordeu, aquest programa, si ara és dilluns i són gairebé quarts de nou, i ara és dimarts, és que l'estem repetint. El dimarts el repetim a les 12 del migdia. I si esteu veient-nos des de les xarxes, acomiadar-me, un servidor. Badoi Char. Fins la propera. Adéu-siau, que vagi molt bé.